Observas aparte tu conill un eriçó i un esquirol. Pot veure un conill, un eriçó i un esquirol al nostre pati? Que podria viure un conill, un eriçó i un esquirol al pati de l'escola? No! Perquè el nostre pati no és un bosc. Al pati no hi ha gas ni menjar. Els nens els poden trepitjar. El terra del pati és molt dur. No hi ha caminet ni hi ha fam, perquè no tenen aigua.